bàsica, doncs... Ferran Latorre és un gran amant de l'alpinisme que ha aconseguit lligar la seva passió amb la seva feina. És des de ja fa 15 anys operador de càmera de l'espai de Televisió Espanyola al Filo de lo Imposible. Gràcies a la feina ha participat en expedicions per tot el món i gràcies a la seva passió per la muntanya ha escalat 7-8 mils. Bueno, jo us explicaré tot això a través de la meva vida personal, bueno, una part de la meva vida personal, que porta el títol del 8 vers 8.000 metres. Aquesta és la part esportiva, era la que a mi em motivava quan era jove, diguéssim. Els números, el repte, ets jove, vols ser més fort que ningú, vols anar més ràpid, també t'ho vols passar bé, però amb els anys ha passat el subtítol de la pel·lícula Una història d'imatges ha passat a ser més important que no pas l'esport. Suposo que en el fons ens adonem que allò que realment ens atreia d'anar a la muntanya no era tant el repte esportiu com l'escenari en el que estàvem i la gent que coneixíem. I això ha sigut especialment més important en aquests darrers anys que m'he dedicat al món de la imatge i que, per tant, el que realment em captiva a mi és l'escenari. No? Latorre va aprofitar la sessió de l'Aula de Cultura per presentar un documental recull de la seva vida com a alpinista, des dels seus inicis en l'escalada esportiva fins a les seves expedicions a l'Himàlaia o a l'Antàrtida. L'alpinisme modern consisteix en pujar muntanyes difícils, per llocs difícils. Des que als anys 50, doncs, Lionel Terray i Bonat i tota aquesta generació doncs, van inaugurar el que és l'alpinisme modern. No? Hem vist algunes mostres de lo que per mi és genuïnament l'alpinisme, que és escalar muntanyes difícils. N'hem vistes moltes, sobretot em vaig escalar moltes als Alps, als Pirineus a l'hivern, grans clàssiques com el nord de les Druats. Per mi hi havia una paret, la més, potser la més impactant dels Alps i la que més m'atreia, que era la cara nord de les Jorasses. En aquesta paret doncs, vaig escalar quatre vies. Bé, tot i ser una persona que va néixer al Mediterrani, sempre m'ha cridat l'atenció el voler descobrir per què, d'alguna manera, doncs, m'atreia tant aquestes parets que estan tot el dia a l'ombra, que són parets desagradables, que són parets on és difícil escalar. Una de les rutes més interessants que vaig fer aquí va ser amb el Manel de la Mata. Vam fer la primera ascensió catalana hivernal a la cara nord de les Jorasses. Va ser una ascensió que recordo amb molt carinyo i amb molt amor. El documental és per Latorre una manera de parlar de la seva gran passió per totes les modalitats de l'alpinisme, de fer difusió d'aquest esport i també de presentar la seva experiència de viure a la muntanya des de darrere una càmera.